Doncs anem a la tercera part. Guixers ens parlarà de comercialització i distribució. Bé, a veure, jo aquí posava comercialització i distribució, comentarem una mica quina diferència hi ha i què és una distribuïdora, què és una comercialitzadora, que suposo que a hores d'ara, a aquestes altures de la jornada ja més o menys tothom ho sap, però diguéssim, les distribuïdores són les propietàries de les línies físiques i dels transformadors i històricament les empreses elèctriques distribuïen i comercialitzaven la llum. Fins a l'any 2009 la mateixa empresa que era la propietària de les línies era la que et venia la llum i te la cobrava. Això ha funcionat així aquí fins a l'any 2009, que a partir del 2009 es va obligar a separar aquests dos negocis i va passar a haver-hi unes empreses que directament depenen del Ministeri, que són les distribuïdores. Per què depenen del Ministeri? Doncs perquè els retribueixen el manteniment d'aquestes línies. Aquestes empreses tenen una retribució cada any que amortitzen el cost del manteniment d'aquestes línies i de les noves inversions que fan. Llavors, històricament, totes les empreses l'any 2009 el que van fer les distribuïdores que hi havia era crear una nova empresa per comercialitzar aquesta llum. I llavors es va crear aquest mercat que han explicat abans, que està conjunt amb Portugal i Espanya i que es compra l'energia allà, cada comercialitzadora compra l'energia i no ven els seus clients. Hi ha uns peatges que són uns impostos que es paga a la distribuïdora per passar aquesta línia i una altra part de la factura que és el cost de l'energia que ja has comentat. Llavors, a Catalunya, històricament, hi ha moltes distribuïdores perquè els salts d'aigua van ser l'embrió del naixement de moltes empreses. De fet, Endesa, que ara és Endesa, FECSA era una gran empresa catalana que va néixer amb un salt d'aigua també aquí al Pirineu, després s'ha fet més gran i tal, però també és una que, com Estavarella, com Guixers, nosaltres mateixos, que van néixer també d'un salt d'aigua. Llavors hi ha molts ajuntaments petits dels pobles dels Pirineus que tenen la seva pròpia distribuïdora i que distribuïen la llum al voltant del poble. Què passa? Doncs que el Ministeri està complicant cada dia més la manera de cobrar aquests diners de la retribució a les distribuïdores. Les empreses aquestes petites no poden suportar la feina tècnica i administrativa que això suposa i finalment això s'acaba venint quan el senyor que ho havia impulsat feia 50 anys que ho portava es jubila, els hereus s'ho venen. I llavors qui ho compra? Endesa. Llavors això el que passa és que es fa que cada vegada el monopoli sigui pitjor. Aquí a Catalunya, diguéssim, no és un oligopoli, sinó que és un monopoli, perquè un oligopoli n'hi ha d'haver més d'una. A Catalunya només en tenim una de gran, que és la que domina el 90% del mercat, i cada vegada se n'està quedant més. Llavors, una mica la iniciativa aquesta de consum quilòmetre zero, diguéssim, hauríem d'aconseguir d'alguna manera que aquestes distribuïdores petites no anessin desapareixent com està passant, sinó que al revés es fessin més grans. Elèctrica Guixers és una empresa que va néixer fa 100 anys, amb un salt d'aigua Guixers, que va canviar de mans ara fa uns anys i l'empresari que la va agafar, diguéssim, no es va deixar comprar per Endesa, tot i que s'ha intentat moltes vegades, i ha aconseguit fins i tot intercanviar actius amb Endesa i comprar-li una part de les seves línies. Per uns interessos que tenia Endesa a la zona, li va intercanviar unes línies i ha crescut, ha triplicat les seves línies. I per tant és un cas atípic, és una elèctrica, una distribuïdora petita elèctrica que ha anat a més en comptes d'anar a menys. I una mica la Generalitat, des del Departament d'Indústria de la Generalitat, s'està ajudant una mica també que aquestes empreses, tot i les pressions d'Endesa, que les fa i grosses al govern, però pot anar ajudant a les petites distribuïdores que no se les mengin, no se les mengin Endesa. Bé, una mica jo crec que la feina que tenim tots és intentar fer créixer aquestes distribuïdores petites, perquè com més n'hi hagi més competència allà, ja sabem que si tot queda en mans d'un, després posen els preus que volen,
cosa que està passant ja, està passant, indirectament està passant, però hem d'intentar que això no evolucioni fins a extingir-se tots els petits. Bé, el tema de la comercialització ja s'ha explicat aquí com funciona. Jo, el que fa el tema de l'estalvi d'energia, volia fer un parell de comentaris. Un que no és elèctric. Si voleu estalviar energia, la millor cosa que podeu fer, el que estalviarà més energia en diferència i més diners en energia, és aïllar les cases i els locals. O sigui, el consum en calefacció com refrigeració, molt lluny dels altres consums. Per tant, si aïlleu bé les cases i els locals, estalviareu molta energia. Això és el primer. Segon, una altra cosa que ja han dit els companys de CatGas abans, que 3 graus de termostat són un 25% menys de cost de la factura. I clar, amb una factura de 100 euros, 25 euros de reducció són molts diners. Per tant, les recomanacions que fa l'Institut Català de l'Energia en quant a fixar els termostats a l'estiu a 25 o 26 graus i a l'hivern a 19 o 20, doncs s'haurien de seguir. Una mica això en el cas de l'estalvi. Una altra cosa que volia comentar. El tema dels comptadors. Ara fa uns anys una directiva de la Comunitat Europea va obligar a les empreses distribuïdores dels estats membres a tenir l'any 2020 un 80% dels comptadors fossin intel·ligents. Llavors, això vol dir que són uns comptadors que es poden llegir remotament, per xarxa, per telemanats, diguéssim. Llavors, això ha obligat ara les companyies distribuïdores, que són les responsables de fer les lectures, aquestes companyies distribuïdores, a part de mantenir les línies, també són els responsables de fer les lectures dels comptadors i passar-les al senyor que comercialitza, passar-les les lectures a les comercialitzadores. Què ha passat amb això? Històricament la gent tenia uns comptadors i tenia un ICP que sovint es trucava i tenies contractada una potència i consumies més i no passava res. Es cobrava el consum, però com que el terme de potència s'ha pujat molt i són molts diners, ara aquests comptadors intel·ligents el que fan és controlar que la potència contractada que tenim sigui que no ens passem, i si ens passem aquell comptador talla de llum. Una contrapartida bona que tenen aquests comptadors és que ens permeten fer aquella feina que ens han comentat abans els de Som molt forts de la que era abans que han dit, i és que adequar la potència contractada que tenim en el consum que tenim, ho podem fer, un mini estudi que podem fer sense haver de pagar ningú és baixar el comptador. Hi ha un botó en aquest comptador que si s'apreta, es fa una pulsació llarga, entres en uns submenús que et permeten dir quina potència contractada té aquest comptador. D'entrada això, però si no sabeu quanta potència teniu, que ho posa a la factura, però si no ho sabeu podeu mirar en el comptador. I després aquest comptador també us permet accedir al consum dels últims 3 mesos i saber quina potència màxima heu consumit de punta. Això vol dir que si vosaltres teniu 5,75 quilowatts contractats i baixeu el comptador i resulta que els últims 3 mesos la punta màxima que heu tingut és de 4 quilowatts, doncs podreu reduir la contractació en comptes de 5,75 a 4. I, com dèiem abans també, l'eficiència dels aparells fa que moltes vegades hi ha gent que té molta més potència de la que consumeix. Per tant, una cosa que sí que podeu fer és baixar el comptador, fer aquest exercici i ja tindreu un primer estudi d'una mesura que podeu prendre en reduir la potència contractada. Bé, no sé, si algú té alguna pregunta sobre això de les comercialitzadores i les distribuïdores, jo, fet de lluitar contra el monopoli que tenim ara d'Endesa, que ja he comentat, doncs no sé què més dir. Jo el que començaria és amb el tema de la potència contractada. Cuidado, que hi ha distribuïdores que enganyen, venen a casa, em baixen 1 quilowatt i després no funciona res. Vigilem que sigui un professional el que us digui quan podeu baixar la potència. Després pujar-la és molt complicat. O sigui, sempre que sigui un professional
el que us digui o algú que entengui a quanta potència teniu de baixar. No se'n refieu dels comercials, que els comercials us vindran a tocar els pebrons. No, això mateix et deia que si baixes el comptador i mires el comptador et dirà quina és la potència màxima que has consumit els últims 3 mesos. Per tant, Però això no és tan fàcil per qualsevol. És fàcil per mi, que ho entenc, però a la meva dona no li diguis que baixi allà perquè no entén res. bueno, però la gent sap anar a internet i veure un vídeo que ho explica. A YouTube hi ha vídeos que ho expliquen. No dic en aquest sentit. Dic que jo ho toco i... Jo sí que vull preguntar. Parles de que pots accedir al comptador telemàtic pel botonet i tot plegat. Sí, el comptador aquests nous, sí. Informàticament no s'hi pot accedir? Sí, s'hi pot accedir si hi ha monitorització. Ara moltes empreses distribuïdores estem fent esforços en quant a monitoritzar el consum dels comptadors, i de fet aquests comptadors la finalitat que tenia canviar-los era això, que es poguessin monitoritzar per estudiar el consum, per no haver d'anar a fer la lectura físicament, etc. Això es pot, instal·lant uns petits aparells es pot monitoritzar aquest consum i el pots llegir tu des d'una pàgina web. El que passa és que clar, això té uns costos i no és una cosa que es pugui fer tothom d'avui per demà. Tu pots instal·lar el teu quadre a casa teva si vols. A tocar el comptador entres en un terreny una mica perillós perquè la distribuïdora és la que té el comptador presentat i té una sèrie No parlo de tocar, parlo de llegir. No, llegir-lo és el que us estava explicant. Llegir-lo és baixar el comptador i tocar aquest botó i veure-ho, això ho pots fer. Sí, però des de l'ordinador no? No, des de l'ordinador no. Aquesta era la cosa. No. Bueno, Una altra cosa que voldria preguntar-te, que em sembla que abans s'ha dit però m'agradaria que quedés molt clar, és d'on surt el preu del quilowatt de consum? això quasi que vingui la Pilar ja ho explica ella. No, perquè si no recordo malament amb una documentació que he llegit, no s'aplica un preu promig de totes les energies que es produeixen, sinó que s'aplica el de la més cara. Sí. Bueno, l'última que entra, hi ha moltes èpoques que era la cogeneració, i era la més cara i ho feien expressament, i així després Endesa, que té la central nuclear funcionant a tot drap, aquests quilowatts doncs hi sortien gratis. Bueno, és complicat, això del pool de l'energia és complicat, però és part de la manipulació que hi ha l'oligopoli aquest cap a dalt. I llavors, bueno, això és difícil de canviar, però digue'm.